Renovar-se o morir. Després de 61 edicions, la propera Fira del Dibuix no serà el 18 d'octubre, dia de Sant Lluc, com s'havia fet tradicionalment. Els últims anys s'havia posat sobre la taula la possibilitat de celebrar la Fira dels Artistes en dia festiu per afavorir l'arribada de visitants de fora. Finalment, el patronat s'ha decidit per aquesta opció, d'acord amb l'opinió d'alguns participants i persones vinculades amb l'art a la ciutat. Es farà el dissabte més proper a Sant Lluc, enguany el 14 d'octubre. Que pugui venir gent nova, que gent que tingui nom, que anem aixecant la fira entre tots. Perquè jo veig ara que si anem continuant aquests dies, 18, cada vegada tenim menys gent. D'uns anys cap a 15 anem baixant, progressivament 10, 12, 15 pintors cada any, i això no pot ser. Hem d'aixecar-ho i posar-ho en món. La històrica fira canvia també de format. El patronat escollirà els artistes participants que s'hauran d'inscriure prèviament. Mantenim un màxim de 100 taules, és a dir, limitem les taules dels artistes expositors i al mateix temps el que fem és fer una selecció d'aquests artistes. Per tant, per participar a la fira, doncs, caldrà enviar, fer una preinscripció amb les dades i una petita mostra de l'obra que realitza, i a partir d'aquí hi haurà un jurat que seleccionarà els 100 participants a la Fira del Dibuix. També hi haurà altres novetats. A la carpa de davant de l'Escola Pia s'hi faran diferents activitats amb una orientació més contemporània del dibuix. Una primera secció que serà d'artistes que convidarà expressament el patronat, artistes de rellevància contrastada, artistes que han excel·lit en el dibuix. Es mantenen els tallers Jo tampoc sé dibuixar i s'incorporen a la jornada xerrades sobre el món del dibuix. Una tradició que s'adapta als nous temps i s'especialitza cada cop més per continuar sent un referent al sector. Això sí, mantenir la qualitat i l'esperit d'aquells que la van fundar fa ja 62 anys.